Todo Locura fa dies que s'està representant a Sabadell i ho està fent amb un gran èxit a taquilles. Els sabadellencs han rebut el nou espectacle del Reluy amb molt d'entusiasme després de més d'un any sense poder gaudir del bon humor i optimisme que contagia el circ. Les representacions s'han adaptat a la nova situació i per aquest motiu es fan amb aforament limitat per poder garantir la distància de seguretat entre els assistents. Aquest fet provoca que molts sabadellencs encara no hagin pogut gaudir de la nova obra del Reluy. Per aquest motiu es prorroga la seva estada a la ciutat i ho han fet mostrant el seu agraïment al públic del municipi, especialment en uns temps tan delicats pel món cultural. Per això han posat a disposició dels espectadors la iniciativa Happy Friday, on jubilats, persones amb diversitat funcional, joves i famílies nombroses i monoparentals reben un 50% de descompte en el preu de les entrades. Així doncs, el Circ Reluy seguirà oferint 6 funcions setmanals fins al pròxim 23 de maig, aprofitant cada moment amb el seu públic amb totes les forces del món.